Avui s'ha fet una visita tècnica de les obres de la nova fase de restauració que s'està realitzant al dipòsit controlat de la Vall d'en Joan, al massís del Garraf. Aquesta visita hi ha assistit l'alcalde de Gavà, Joaquim Balsera, que ha marcat un nou repte per la recuperació definitiva d'aquest espai, amb l'ús que en puguin fer els ciutadans de Gavà. Aquest ús, però, s'haurà de decidir en els propers anys, conjuntament amb l'entitat metropolitana i la Diputació de Barcelona. Avui, l'aspecte de l'antic abocador és molt diferent del que tenia fa només 3 anys. L'alcalde de Gavà, Joaquim Balsera, l'alcalde de Begues, Ramon Guaix, el president de l'entitat del Medi Ambient de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, Francesc Narváez, i Carles Conill, gerent de l'entitat, han realitzat aquest matí una visita tècnica de les obres de la nova fase de la restauració que s'estan realitzant al dipòsit controlat de la Vall d'en Joan, al Garraf. A aquesta visita també hi ha assistit el regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Gavà, Javier García Galcerán, per conèixer de primera mà l'evolució de les feines de restauració. Mentre la tasca de restauració continua, avui s'han visitat les terrasses 12 i 13, les últimes que s'han enllestit. Durant la visita, els alcaldes i el president de l'entitat de Medi Ambient han rebut les explicacions de Joan Miquel Trullols, director de Serveis de Prevenció i Gestió de Residus. La recent actuació ha suposat la impermeabilització de més de 3 hectàrees, l'aportació de prop d'un milió de tones de terra i la plantació de 250 pins, així com gramínies i arbustos per estabilitzar el terreny. Amb el 50% de la restauració feta, ja es comença a pensar en com la ciutadania pot recuperar l'espai. Sempre hem dit que l'abocador havia d'acabar, això ho hem aconseguit, acte seguit van dir que l'abocador s'ha de restaurar i estem en aquest procés de la restauració del 50%. I ara avui, amb el president i amb les diferents persones que tenen la responsabilitat d'aquesta recuperació, el que estem dient és que l'abocador ha de ser gaudit per la ciutadania i hem de començar a mirar l'abocador, evidentment no, la zona restaurada allà i la restauració d'aquest espai, d'aquest espai natural, ha de ser recuperada per la ciutat i en això començarem a treballar ara perquè es pugui gaudir, es pugui visitar i es pugui veure. No necessàriament hem d'esperar 10 anys diguem-ne, que tot això estigui acabat, sinó podem limitar una part diguem-ne, d'allò que ja porti més temps doncs, restaurat, poder-lo fer servir independentment de que la part de dalt encara estigui per recuperar. Sí, però això és una feina que ara entre els experts de la Diputació i els dels dos ajuntaments i l'àrea metropolitana haurem d'anar parlant. L'entitat de Medi Ambient segueix complint el seu compromís de restaurar aquest indret amb l'ajut financer de l'Agència de Residus de Catalunya, per tal de tornar al territori l'espai que es va fer servir per llançar els residus, convertit en un parc emmarcat en l'espai protegit del Garraf que gestiona la Diputació de Barcelona. La restauració del dipòsit controlat de la Vall d'en Joan en el seu conjunt ha esdevingut un referent en la gestió d'aquest tipus d'equipaments ambientals arreu d'Europa, obtenint prestigiosos premis entre els que destaca el que va rebre el 2008 del World Architecture Festival.